L'escola Galileo Galilei ha acollit la cinquena jornada Tothom Educa, a propòsit d'afavorir la formació i el treball conjunt dels membres dels diferents sectors de la comunitat educativa, AMPA, famílies, professorat i altres professionals. La xerrada organitzada per la Regidoria d'Educació ha estat vertebrada sobre les sinergies que han de dur a terme família i escola per tal d'incidir en la formació dels més joves i en mitigar les altes xifres de fracàs escolar. La inversió de les famílies pot ser de dos tipus, i això és molt important pel que continuarem dient. Pot ser inversió en diners, que no vol dir que no sigui important, però també pot ser inversió en temps. Temps i diners. Uns pot ser que tinguin molts diners i poc temps, uns altres que tinguin pocs diners i busquin temps sota les pedres, o que tinguin pocs diners i no tinguin temps tampoc. Però en tot cas, les famílies, el que podem fer amb les nostres criatures, en part està condicionant aquests dos factors, no només de tenir diners, sinó de tenir temps. Aquesta ponència s'emmarca en el cicle Prat Famílies 2012 i des de la regidoria subratlla la possibilitat de